Bueno, com ja sabeu, avui és dimarts, dia 26 de maig. I ara toca fer un poc de valencià. Avui anem a treballar amb el quadernet. I què anem a fer? Doncs anem a repassar activitats amb la dièresi. Se'n recordeu què era la dièresi? Eren els dos puntets que li podíem posar damunt a la U per a que sonara en ue, ui, que, qui. Per exemple, en pingüí. Si no li posem puntets damunt de la U, sonaria pingui. Però com volem que la U sone, hem de posar els dos puntets que es diuen dièresi i així direm pingüí. Recordeu? Molt bé. Doncs avui el repàs tracta sobre això. Està a la pàgina 7 del quadernet. I mireu què diu. Superfàcil el primer. Classifica aquestes paraules. Les que tenen ue, ui, així. Les que tenen que, qui, amb Q, així. Solament hem de llegir les paraules ben llegides i a espai i col·locar-les en la columna que toca. Molt bé. Una vegada les tenim col·locades, les hem d'utilitzar per a completar aquestes frases. Vos llegiré alguna, però la resta la llegireu vosaltres. Mireu, diu el 10. Completa les oracions amb les paraules anteriors. M'han regalat un globus. Si penseu en la classe de ciències socials d'ahir, vam dir eixa paraula. I bueno, la setmana passada, quan vam estudiar la dièresi, també. Significa la terra. Mireu a veure quina paraula toca. I res poc més, perquè hem d'utilitzar aquestes paraules per a completar així. Si alguna paraula no enteneu el que vol dir, la podeu buscar en internet. Però jo crec que, mireu, terraqui ve de terra. Llengües són llengües, la llengua, però també és el que parlem. Per exemple, castellà, valencià, anglès. Aigües és el plural de aigua. Aigua, sabem el que és, el que gastem per a beure, el que hi ha a la mar o als rius. Pasqües són les vacances on ens mengem la mona. Ui, crec que vos he dit una pista, massa pista. Un aqüeducte, que era el pont este dels romans que utilitzaven per a dur aigua per damunt. Ja vos ho vaig explicar en Pensa el divendres. I pingüins, qui no sap què són els pingüins? Que a més apareixen a la foto. I a més ens vam disfressar de pingüins per a Carnestoltes. Doncs bé, si ja sabem el que signifiquen totes aquestes paraules, serà ja superfàcil completar les frases de baix. Espero que vos vagi molt bé. Una besadeta i fins una altra. Adeu!